Molt bon vespre, soc la Patrín, la vostra presentadora de l'aparició del Pellofa Lotomarto. Avui serà l'aparició d'en Pellofa. Em diuen per el pinganillo que en pocs minuts ja està aquí, però abans que arribi a Mataró haurem de dir Pellofa, Ja sóc Pellofa, aquí. on ets? Sóc en Pellofa Lotomarto 14è. Aquest any voldria que fos una mica crazy, però amb màgia i amb il·lusió. M'agradaria donar suport a les persones que s'han quedat sense treball i a les que han perdut algun amic i familiar. Suport i ànims a les persones que tenen malalties greus i no poden estar entre nosaltres. Dies tan assenyalats com el de Carnestoltes, de celebració i de desbaixa, també són per reivindicar els que avui no poden estar amb nosaltres. Sé que molts d'ells, més que mai, voldrien que celebréssim el Carnestoltes. Per això dic que comenci la disbauxa. Primer de tot vull reivindicar que no hi hagi racisme, violència, pobresa i que hi hagi molta justícia social. M'agradaria tornar a dir, com els altres anys, que hem de reivindicar que respectin l'orientació sexual de nois i noies i vull reivindicar el 8 de març. Ens volem vives, ens necessitem a totes, ni una més ni una menys, per un present feminista i una societat més lliure. Nois i noies, hem de ser lliures, tots som iguals, tots som diferents. També vull reivindicar la dansa a Mataró i a tot el món. Aquest any porto un conill al cap i els cabells de gegant avi de la colla dels Molins. Vaig vestit una miqueta com el tempus i el dictat dels personatges de la cavalcada i finalment porto una bufanda de l'Esplai Buf. Em veieu bé? A una mà porto un micròfon per parlar o per cridar «Glòria a les santes!» i a l'altra mà una pala per jugar al pati, aquí al voltant una papallona per reviure la infància. I també una bossa d'una nova botiga de Mataró. Estic encantat d'anar a Bucòlica. Com que en dic Pellofa, prometo que qui no participi a la festa i no celebri el Carnestoltes, li llançaré una pala. En aquests dies, més que mai, gegants, cultura popular i tradicions catalanes. I ara sí, visca els gegants, visca Mataró i visca Catalunya. Visca les santes i visca les festes i les tradicions catalanes i visca el bloc de tradicions de Mataró.